Els 12 regnes. L'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 6. Matem els rebels! Hem de derrotar la reina il·legítima! Només són uns milicians! Vinga! Tenim la reina autèntica! Visca la reina Joei! Els milicians partidaris de la reina Joei han derrotat l'exèrcit. Estan convençuts que és la reina autèntica perquè el Keiki és amb ella. Sembla mentida de què és capaç la gent quan li fan creure una cosa. Vaig a buscar el Taiho d'aquell? No, no hi vagis. Semblaria que en Shoryu intervé en els afers d'un altre regne. A més, el Keiyo és l'únic que pot trencar el segell del Keiki. On anem? El regne de Ko. He de parlar amb aquella Keikiaku. Han hagut de ficar el Kirin al mig de la disputa. Babaus. Per què no vas deixar que aquella noia la matés? No cal que hi perdem el temps amb aquella desgraciada, majestat. Estic disgustat. Si us plau, perdoneu-li la vida a la Yuka. Majestat, jo he salvat aquest regne. Els Keikiakus ja no us faran cap mal. Si us plau. Yuka, escolta'm. Sa majestat el rei ha decidit donar-te un terreny. Tindràs permís per viure-hi fins que et moris. Però, majestat... No ho entenc! He salvat aquest regne! Per què no em puc quedar aquí? Per què? Estàs desperta? Com estàs de la febre? Té una medecina, pren-te-la. T'anirà bé. És una mica amargant, però es pot aguantar. A veure... Què et podem donar perquè mengis? Et ve de gust una mica d'arròs? Has dormit 3 dies seguits.
Si t'hagués volgut fer res, ja t'ho hauria fet a hores d'ara i t'hauria amagat l'espasa. Tingue'm una mica de confiança, dona. Vull aigua. Ah, que bé, si saps parlar i tot. Et portaré aigua bullida. Me'n refio. Perquè tingui cua i és de confiança, també te'n penses refiar d'aquesta rata? No me'n refiaré. Però de moment ho faré veure, només fins que em recuperi. Encara que parli com una persona, és una rata. Em pensava que tothom era bo i t'ajudava. Ja no penses igual? Ara ho veig clar. Estic sola. No tinc enlloc on anar, ni m'espera ningú. Tens tota la raó del món i tothom et desitja la mort. Ja et pots considerar morta, no hi donis més voltes. Justament per això. Vull viure si no em defensa ningú. Em defensaré jo mateixa. Aquesta rata et trairà. No me'n refiaré d'una rata. Per tant, no em podrà trair. Puc passar? Té, a veure si et ve de gust, això. És préssec marinat amb sake i bullit amb sucre. De sake només n'hi ha una mica, per donar-hi gust. Apa! És dolç. Jo em dic Rakushun. Tu com et dius? Raku vol dir fàcil. Shun vol dir ràpid. Però ni tinc una vida fàcil, ni sóc ràpid. No sé per què me'l va posar, aquest nom, la mare. Tens pares? De pare no en tinc. La mare ha hagut de sortir. Coneixes un home que es fa dir Keiki? Keiki? És d'aquí? Si no el coneixes, no passa res. I tu, com et dius? Yoko. Com s'escriu? Deu ser la mare. Ja l'he rebut, la llista de persones buscades. Abans buscàvem 3 persones, però ara sabem que poden ser un noi i una noia, o bé una noia sola. Té 16 o 17 anys i és pèl-roja. I sap invocar els monstres. Un home i una rata els podries matar ara mateix. El Co et recompensarà si la captures. Sé que estàs molt necessitat de diners. Els Hanjus no podeu treballar, oi? És veritat. Moltes gràcies per dir-me. Si hagués pensat entregar-te, ho hauria fet mentre dormies, no trobes? Però què vols de mi? No pateixis, que no t'entregaré, perquè si ho fes estic segur que et matarien. Jo no he fet res mal fet. Tothom es pensa que ets dolenta perquè ets una Kaikyaku. Si t'enxampen et tallaran el cap. Calla! Sa Majestat el Ko creu que els Kaikyakus destruireu el regne, però jo trobo que només és una superstició. No vull que et matin per aquesta creença absurda. Te n'has d'anar al regne d'En. En? I on és això? Vaja, veig que t'ho hauré d'explicar tot. Al centre del món hi ha 5 muntanyes. Són al mig d'un territori erm anomenat Kokai, Mar Groc, i estan envoltades per totes bandes per la serralada de Congo. Al voltant hi ha 8 regnes. Han, Kyo, Ryu, En, Kei, Ko, So i Sai. I al voltant d'aquests n'hi ha 4 més. Shun, Ren, Ho i Tai. Ara ja els saps tots? Si des del regne de Ko vaig cap aquí, arribaré al regne d'En? Hi ha un mar interior. Has d'anar al port i agafar un vaixell que vagi al regne d'En. I aquí què hi ha? Només al Kyokai. Diuen que a l'altra banda hi ha una illa estranya que es diu Horai. És d'on són originaris els Kaikyakus. Sí, ja ho sé. Els Kaikyakus són els que porten el Shoku. No, és al revés. El Shoku porta els Kaikyakus. Porta tota mena de coses.
De vegades també s'emporta gent d'aquí cap allà. M'havien dit que des d'aquí no s'hi podia anar al Japó. Hi ha una gent que els anomenen taikas. No sé ben bé com funciona, però es veu que hi ha gent que haurien de néixer aquí i que per error neixen a Horai o en un país que es diu la Xina, més enllà de les 5 muntanyes. Són els taikas. El rei del regne d'En és taika. Diuen que aquest regne és molt semblant a Horai i que els kaikiakus hi poden fer vida normal. El rei del regne de Tai també era un taika, però tinc entès que va morir. Per això hauries d'anar al regne d'En. Tu penses creure el que t'ha explicat la rata? He fet veure que me'n refiava per treure-li la informació. Encara que vagis a En, et mataran igualment. Ets un monstre que ha vingut a destruir aquest món. No et facis il·lusions, la gent del regne d'En no t'ajudarà. Als ulls dels altres tens aquesta cara. Un monstre. Ets tu el monstre. Vols que perdi el seny i acabi malament. Et veig les intencions, però no et donaria aquesta satisfacció. Rakushun! Ah, hola, mare! És la teva mare? Estaves estès a la vora del camí? Pobre, ho deus haver passat ben malament. Suposo que li has dedicat totes les atencions que es mereixia. Sí, i tant. Vaja, ets tan sapastre? No sé si creure-m'ho. Segur que encara no t'has pogut banyar. Si t'esperes un moment, t'escalfaré l'aigua. De debò que és la teva mare? Sí, i tant, és la persona que em va acollir. Et va acollir? Sí, quan era dins d'un fruit del riboku. És veritat que a la teva terra les criatures es fan a la panxa de la mare? Sí, funciona així. El fruit és dins de la panxa? I com el colliu? Com el collim? Sí, dona, el ranca, com el colliu? El nostre és més o menys així. A dins hi ha la criatura. I es cull del riboku. Gràcies. No es mereixen. Diuen que el Shoku de Hairu va ser molt fort. És terrible que us tractin així els kaikiakos. Oh! Veig que tens els cabells tenyits. Van tots pèl rojos, els kaikiakos, com tu? No, jo me'ls vaig tenyir expressament. El que m'ha canviat és la cara. Des que vaig arribar he canviat. Els altres kaikiakos són com jo? No ho sé, la veritat. Fins avui no n'havia vist mai cap. Jo tampoc n'havia vist cap. Escolta, tu potser no ets una kaikiaku normal i corrent. A veure si en traiem l'aigua clara. Com vas arribar fins aquí? Deixem-ho estar. No, dona, no. No tens ganes de saber qui ets? Soc la Yoko Nakajima, una simple estudiant de secundària. Una kaikiaku normal i corrent. Ja ho veus, no tinc cap mena d'interès. No te'n vagis encara. Però què passa, fill? Mare, la vull acompanyar al regne d'En i he d'anar. El regne d'En? Però... D'aquí a Kankiu hi ha ben bé 3 mesos de camí i tu no el coneixes. No et serà fàcil arribar-hi. Et farà falta un guia. Ja ho sé, et farem passar pel meu germà. Seré el germà d'una rata? Sí? Què hi dius, mare? Saps que sempre hi he volgut anar a Kankiu. D'acord, aneu-hi, doncs. Us prepararé el dinar. No pateixis, no em passarà res. Pots estar ben segura que així que surtis d'aquesta casa la mare avisarà els guardes. No, no ho farà. Tinc la rata. En certa manera és com si la tingués d'hostatge. Si gosés entregar-me a la justícia, sap que li mataria el fill. Oh! Veig que en vas aprenent.
Adéu, mare. Juguem a fet i m'atrapes, que no? El Romés que tu! Quanta canalla! Sembla una escola. Sí, és que ho és. Jo vaig ser el primer de la classe i havia d'anar a estudiar a la Shogaku. Si hi hagués entrat, hauria arribat a ser funcionari del govern local i li hauria resolt la vida a la mare. No és que vulgui presumir, però sóc el més llest del poble. El cas, però, és que no m'hi van deixar entrar. Oh, per què? Doncs perquè sóc un hanjo. Un hanjo? Sí, una semibèstia. Sense adonar-se'n, la mare va acollir un rang de semibèstia. Aquí som una minoria. Una mica com els kaikiakus, només som 4 gats. I a Sa Majestat Halcó no li agrada la gent diferent. Doncs s'equivoca, aquest rei. Potser sí, però bé el va triar el déu del cel. Tot i que si jo vaig néixer amb aquesta forma, també va ser voluntat seva. No en tinc cap culpa. Per això no m'agrada que matin els kaikiakus només per ser com són. Al Regne d'En no es discrimina ni els hanjos ni els kaikiakus. Fins i tot pots estudiar a la universitat. Llavors és per això que m'hi has volgut acompanyar tant sí com no? Sempre hi he volgut anar. Doncs no calia que et busquessis excuses. Escolta! No cal que te n'amaguis, que ho fas per interès personal. No és honest. Falta gaire per arribar? On m'heu portat? Aquesta és la terra que m'ha donat Sa Majestat? Sí, és aquesta. A partir d'ara viuràs aquí. No, hi deu haver una confusió! No tens permís per sortir-ne. Però què dius? Espereu-vos! Que no ho sabeu que sóc l'elegida? Jo he salvat el món! Què passa? Déu, és un terratrèmol. Calma, no passa res. Ho sembla. Déu meu, fa molt mala espina, això. Les catàstrofes naturals anuncien la caiguda del regne. Quan ens cobrareu per tots dos? Per tots 2,50, per avançat. No em podeu fer un descompte? De cap manera. Encara gràcies que us deixo entrar. Resar a Déu, dius? Quan tenen dificultats és el que acostumen a fer. És la primera vegada que ho sento. Aquí, el que sí que fan els matrimonis és resar per tenir una criatura. N'hi ha que també resen per tenir bones collites o perquè Déu els protegeixi dels monstres. Però, de fet, per tenir una bona collita el que s'ha de fer és treballar bé la terra i que faci bon temps. Que el temps no ens jugui cap mala passada. Jo crec que no se'n treu res de resar. Però, i Déu? No hi creus en Déu? No ho sé. Per mi només és un mite, si vols que t'ho digui. I encara que existís, no crec que tingués temps per escoltar les nostres pregàries. Em deixes ben parada, sincerament. Així no has resat mai per aprovar un examen o per guanyar molts diners? Aprovar un examen o guanyar diners depèn de l'esforç que hi posis. Què hi pinta Déu en tot això? Si estudies, aproves els exàmens. I si treballes, guanyes diners. Per què has de resar? Esclar, tens raó. Sé que ets aquí.
Doncs mira, ho has endevinat. Com sempre. Aquí es viu entre Déu i els monstres. Per això saben que resar no serveix de res. No s'ha de confiar ni en la sort ni en les pregàries. Cadascú mira per ell. A la primera oportunitat que tingui, en Rakushun m'entregarà a la justícia. Avui farem nit a Goryeo. És una gran ciutat. Més ben igual. Eh? Alto! Yoko. És un monstre. No, és una muntura. Les capturen al Kokai i les domestiquen. A més, en aquest regne no se'n veuen mai de monstres. Però què dius? A mi m'han atacat. T'han atacat? I ara els monstres no ataquen les persones. A mi m'han atacat tant aquí com al meu país. Hi ha monstres a Horai? Em va venir un en forma d'ocell que li deien Cocho. Espera't, on vas? Escolta, els cotxos només apareixen en ocasions transcendentals. I dius que et va atacar? Doncs si és veritat, deus estar ficada en algun assumpte molt important. No ho vull ni saber. Però si descobreixes què passa, potser podràs tornar al teu país. Encara que hi tornés, tampoc tindria lloc on anar. Au, dona. No m'hi espera ningú. Ningú. Doncs si no tens intenció de tornar a Horai, per què el vols fer, aquest viatge? Per sobreviure. Perquè no vull morir. Encara no vull morir. Què esperem? És que hi ha molta gent. Paciència, sí, paciència. Mireu qui arriba. És una companyia de xuseis. Aquest vespre anirem a veure la funció. Vinga, endavant! Que tanquen! Estan a punt de tancar la porta. Som-hi! Els cotxos! Els cotxos! Què han vingut? Correu! Els cotxos! Correu! Els cotxos! Què vols fer? No servirà de res. No pateixis per mi, fuig! Yoko! L'únic objectiu és sobreviure costi el que costi? O val la pena tornar a confiar en la gent? No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, l'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 7.